Tot el punt, cada dia. I després... Que la portava una bonica croc. Just davant et donaré un poder. Sabeu que a la base del pont hi ha un forat ben gros. Doncs dir, si està sortint el sol, que és... Com ho dieu així? L'Auqueria. Doncs es veu que a l'Auqueria hi havia un mas. Hi havia els personatges dels negocis. La primera llegenda que us vull explicar és de quan Cervera encara no era Cervera. Cervera era simplement una ciutat mig emmurallada. L'havien començat a construir aquí, havien donat la volta a la ciutat, però es havien quedat aquí. Llavors faltava un tros de muralla per construir. A Catalunya hi havia un rei que es deia Pere III. I en Pere III, com a bon rei català, tenia un rei enemic. I era un rei que estava allà, bueno, castellà, el castellà encara, val? Doncs allà el tenim el rei que està aquí, en Pere, i el rei castellà, val? Doncs bé, com a bons reis enemics, de tant en tant es barallaven i van quedar per fer una batalla enmig d'aquella ciutat que estava mig emmurallada. El rei Pere va agafar tot el seu exèrcit i se l'en van dur cap a davant d'aquella ciutat, mig emmurallada. I van posar les seves tendes en una esplanada que hi havia a davant d'aquella ciutat. Resulta que en aquella esplanada hi vivia una família de cérvols que acampaven tranquil·lament per allà fins que va arribar el rei Pere. Si baixem per la costa del Mediterrani, si deixem el delta de l'Ebre, arribem a terres valencianes, sí? Doncs per sota de València està Alacant. Hi havia un califa que regnava a Alacant. A la ciutat d'Alacant hi havia un califa que tenia una filla molt bonica. Es deia Càntera. Fins i tot el nom és bonic, oi? Càntera. Ella era molt bonica. Tenia a dos cavallers enamoradíssims, molt enamorats. Primer hi havia el Manzó. El Manzó era un general conqueridor que venia de Còrdova i tenia terrides totes les terres que teníem el califa allà. Si tens ambició, trobaràs la teva riquesa. És que aquest està molt bé, però és que aquest també, no? Pot arribar a ser molt poderós, pot anar molt bé que la meva filla es casi amb un general tan poderós i... Si aquella vinya no donés un sol raïm, no faria, perquè sí, podria anar a el fet, se'n va anar cap al claustre i va començar a cavar. Oh, pare, que veus que és impossible trobar aigua aquí